Has pensat mai com seria moure't en cadira de rodes? Caminar sense veure i gens o dibuixar sense poder fer servir les mans? Això és el que aquests dies experimenta l'alumnat de l'Escola Canals Amorà. És la setmana de la sensibilització que cada any des d'en fa nou acosta els nens i nenes a la diversitat funcional. A través d'una gimcana, l'alumnat de primària es posa a la pell d'aquestes persones per experimentar com pot arribar a ser el seu dia a dia. És una manera divertida i que vivencin el que se sent eh, una persona invident, una persona en cadira de rodes i sempre intentant eh, ser respectuosos, perquè és molt llaminer que es pugi a una cadira però hem de pensar que una persona en cadira de rodes va sempre, no només una estoneta. Els nens i nenes han tastat tres esports adaptats. El bàsquet en cadira de rodes, el golbol, un joc on els participants han d'atrapar la pilota a cegues amb l'ajut del soc amet, i la bòquia, una disciplina semblant a la petanca que practiquen persones amb el grau de discapacitat física. El Club Horitzó, que es dedica a l'esport adaptat a Rubí des de 1994, els ha fet d'entrenador. No, la gràcia està en això, no? en que experimentin aquests tres esports, Bé, molts reaccionen amb una mica de sorpresa, uns altres creuen que seran uns cracs fent-lo i uns altres realment doncs, eh, mostren unes habilitats que sembla que ja ho hagin practicat eh, en aquests tres tipus de reaccions. Per la resta d'estacions de la Gimcana han estat alumnes de sisè els que han fet de monitors per als seus companys de primer i segon de primària, de manera que els alumnes, a més, treballen també en equip i fomenten l'empatia. A més de la part pràctica, durant tota la setmana diversos testimonis expliquen en primera persona com és conviure amb una discapacitat. A part de la gincana, fem uns tallers al llarg de la setmana eh, on cada curs treballa una discapacitat. Per exemple, als grup, grups de tercer ve una persona invident que els hi parla eh, una miqueta de la, de la discapacitat visual. Ve amb el seu gos pigall, ell és, és fisioterapeuta i quiromassatxista, com es viu la discapacitat visual, què ha de fer una persona cega, com la podem ajudar. Durant la gimcana, els nens també han travessat un laberint inflable... ...com a metàfora dels obstacles que cal superar. És pues una mica difícil, també seria. Molt difícil, la veritat. Si t'acompanya algú encara, però tu sola ja pel carrer... Molt cansat, això sí, també. A cansat ens va fer molt mal, sí. Però també si tenim pràctica, hombre, si ja hem estat quasi tota la vida podem, podem agafar pràctica, a més podem demanar ajuda, per això és serveix tot. La setmana de la sensibilització té el suport de la Diputació de Barcelona, l'ONCE i l'Ajuntament de Rubí.